sí. Recula que li prepararà la vineta i que el senyor rector remati després el toro esquerp. Correm, puitem. On sé! Tot! Moltes gràcies, sacristà. Vull ser franca. Per mi, el museu pinyol de la qüestió consisteix en a poder encara passar per ara de mossèn Pagalló, de temporera a pròpia. I si ho aconsegueixo, vindrà d'un pèl, t'ho asseguro. Prou que de seguida ho matarà. Donen una volta completa per quedar-se de cara al llit d'en Quim. La Rosenda travessa l'escena amb el seu veí d'anques i se'n va tafanejar al balcó. Mentre ells es mouen i han acabat de parlar, s'han de sentir de nou els crits d'en Quim. Va allargar l'última síl·laba vibrada. En Quim no s'ha adonat que entrava gent. En sentir la veu es redreça. De primer no comprèn què passa, però en veure una sotana comença a espaternegar. Fora, escarnats, fora! Jo soc federal de tota la vida! Jo no sóc un escarabat. És possible que no em reconeguis? Passo de llarg per la teva memòria, Quimet, que n'estàs atrapat. És en Ventura. Sagristà o no, noi, xoca-la! Encantat de reveure't, sí senyor. Els amics són els amics. Cap és concubina, digue'm la suposició. Tècnicament, sí. Uix! Desconsiderats! Quines merdes! Jo sóc una dona decent! Afluixa i para, calma, noia! Que no sigui les entrelluques, que són brípies! Ai, aquí senzillament em preguntaven si te m'aproximes de senyora. Que mal pensada, perdoneu-me. Aquesta m'és la creu, que no he anat mai a costura. Així m'agrada, que no us baralléssiu sobretot. Ara feia mesos que no t'havia vist, Quim, però avui el cor em deia de venir i aquí em tens. I tu què? Conseqüent? Encara no t'he repartit? Sí, com sempre, veiet. Mort de la puta, llibertat i tapa! Prou que em necessites l'estem, ja ho ensumàvem. Pels senyals ja et veig convertit d'un moment a l'altre en quelcom. Per fer-li por, se li llança a sobre i l'altre s'amaga sota les flaçades. Amb el dit per damunt d'ell li assenyala l'infern. Quim mira també sota el llit amb l'espant. I t'han damnat de cap al considerable sofre del veguista, no? Penedeix-te, que encara hi ets a temps. Això sí que és un sermó cristià. Si a una no li costés tant, deixaria anar una julidet. I no et commou, herètic, fill del dimoni. Au, prepara't amb el sacristà, que quan arribi mossèn Pagallons ens executi el sagrat de la Unió, amb una benedicció d'una gran eficàcia, així ho espero, però ràpida i de 10 rals, que l'empalmes i jo no hi vull desprendre, més enllà de mig crespó. Malvats, coaccioneu de consciència lliure! Deixeu-me estarratjar en pau! Tanoca, amb ben poca cosa quedaries bé. De tot el bon record i del teu, Ventura, que no crec en res. Tu, en canvi, et vas mofar de la causa. Em tocaven i m'estomaven l'entranya i em vaig salvar. Si ara prepares l'esbandida, ho aconseguiràs, ho picaràs a temps. Ventura, ets amic meu. Però si m'empipes, t'arxivaré que està fam. Encomana't a Déu, Tanoca. Me'n faig l'estella, però no crec en res. Aquest home és poc espanyol. Fill, bon germà, penedeix-te. Geni i figura. No he vist ni mai he il·lustrat cap filerar-se d'endeveu. Com vols que hi cregui? Em mantinc ferm, amb una conigna mesura de canvis, però ferm. Se senten uns cops indicant que algú truca a la porta. Rosenda va cap a l'esquerra del vi i introdueix Pancràs, amb un cop a l'esquena. Pancràs és la taponador de l'escala. Camina arrossegant els peus, encorbat, miop, d'una bona fe infinita. Amb permís,
La dona em deia suara que potser no esteu prou bonets. Ai, Pancràs, ataconador, a les acaballes. A les acaballes i res, però a l'home vol topejar. Ai, Jesús, Maria i Josep. Que tens principis? Home, La primera. Se m'ha acudit un pas de seriosa comèdia per convertir el federal. Que te'n disfressaries de delegat patupí? Jo t'invoco i tu apareixes per la finestra. Et fa per una orquidueta? Au, sí, compare taconador, que mossèn Apagallums el trobi a punt quan arribi. I feu-me també el favor d'enviar una canelleta de les vostres a la rectoria. I si mossèn Apagallums ja hi és, que s'afanyi. bé, sí, avui no puc tampoc anar a la taverna, que és el primer de maig. Torno de seguida. Se'n va per on ha entrat? Què deia un Pancràs? Res, que sap una aventura i l'ha anat a buscar. Ai, que mono! Però no, que converteix-te, fes neteja. No em vinguis amb més bestieses, sagristà, frena la barrila. Anem a pams, federal, que és el meu Déu. Ara mateix ens afirmaves que no havies clissat mai una trista garça d'Andabel. Si l'equipaves, o encara que només fos més la que d'un model representant, hi creuries? Bueno, si fos de veritat, ben de veritat, te'n diràs. Clavant una ullada a la Rosenda, s'agenolla al mig, de cara al balcó. La Rosenda ve del fons de l'escenari i es recolza als peus del llit, fent una gran comèdia d'interès. El sagristà obre els braços i diu amb un to de salmòdia: Et prego, doncs, patupí, de considerar el meu honor i el còndol d'aquesta colomasta d'objecte en greu perill. Mostra el teu poder a l'empedreït i fes-me quedar bé. Em transmeten sense dilació el teu autèntic prestigi per darrere de la balconada. Ai, ai! No facis riure, que em mono! Per la dreta, fent veure que ve de fora al balcó, entra en Pancràs. S'ha posat una seràfica camisa blanca de dormir, uns veus de nena de primera comunió al cap i una corona de fusta que aguanta amb una de les mans. Riure, mitol. Salut! Tremolo i veig, crec, el poder reconciliar! Espera-ho sense apagar llums, Taroca, que jo no tinc cap potestat. En deu tenir aquest sant del xaró. Vull que la reconciliació sigui ben pública. Ai, pecador, federal, d'amor fort, impenitent. Quantes ofenses! Ni no sé si tindré temps d'escorcollar-me en fons i abocar-les totes. Sobretot una, patupí. Fa més de 30 anys que mantinc rossecs de conferències amb la pròpia de l'ataconador de baix. Amb el redit de la confessió, gairebé intentant fugir del llit, el sagristà i la Rosenda l'aguanten. Amb l'esforç li escapen les últimes glopades de vida. Comença a treure bromera per la boca, es recargola espasmòdicament, disparant els braços i les cames, i s'agafa quan arriba l'últim espaternec, el gorro, el llança a terra amb ràbia i es mor. Queda damunt el llit fet un quadre. La Rosenda, aterrida, fuig a recules cap al fons. Un dia, i per sentir-me diu això, m'heu fet disfressar de patupí. Tinc el sentiment de dir-te sempre que Déu hi ha pogut més que nosaltres. I mossèn Apagallums sense haver vingut. Què serà de mi? Pobreta, reina, sola, i em dol, i no et toco res. Tranquil·litza't, dona, que encara fas plor i goig. Vols venir amb mi, mig de sagristana, mig del que sigui?
te n'estic d'agraïda. Ai, pobre de mi. 30 anys de noguers que m'endinyava els federals i jo que vivia tan feliç sense sospitar. Rosenda se li acosta i li dona cops de mà al front. No, sempre són els darrers a caure-hi, ja se sap. I d'altra banda, has fet una bona obra de misericòrdia. Això sí. Una luctuosa escena. Ailes, no som ningú. 30 anys. El que és aquell es recordaran endavant de les regnes d'un pegot. Se'n va cap a la porta. Compte no xocar, ara esborniat amb la llinda, que al damunt no se t'escarxés la trontollada xitxer. Un cop sols, el sagristà i la Rosenda van cap al llit. Converteixen el quadre d'en Federal en un mort correcte. Li treuen els braços damunt la panxa i com que el Federal ha mort amb la boca oberta, el sagristà es treu un mocador que devia ser blanc però no tenia tanta brutícia. Recolzant la cama al llit, la Rosenda li tanca les barres amb l'ajuda del mocador, tot fent-li un nus dalt del cap. El sagristà empeny la barra inferior per sota amb la mà. Quan ho ha aconseguit, es queden parats mirant el públic. Al fons se sent un violí horriblement tocat que executa el moment més romàntic de la sonata més vulgaritzada de Schubert. I amb un so fi de violí, la fama popular edificant s'acaba aquí. Cau ràpidament al taló.